es mi paradero. Lucho en el frente de Huesca, primera línea de fuego. Lucho en el frente de Huesca, primera línea de fuego. Aunque me tire en el puente y también la pasarela. Aunque me tire en el puente y también la pasarela. Me verás cruzar el Ebro en un barquito de vela. Me verás cruzar el Ebro en un barquito de vela. ¡Vaya, vaya, los altos! ¡Han hundido las banderas italianas! Bon dia, bona vesprada, bona nit a totes i a tots. Això era un fragment de la pel·lícula de Ken Loach, Tierra y Libertad. Cançó, si me quieres escribir, una de les cançons famoses del bàndol republicà. El que feia normalment era agafar les melodies de cançons famoses de l'època i canviar-les la lletra a una lletra guerrera. Està també Ay Carmela, està també L'Ejército del Ebro... Vale, ya distintes y prou famosos. En el bàndol franquista, obviamente, también hi havia. Tot i que al meu parer no tan èpiques com les republicanes. Bé, lo que hem vist, pues això, un tros de la pel·lícula Tierra y Libertad, un grup de milicians, una barreja de brigadistes internacionals, milicians del POUM, i, que és el Partit Obrer d'Unificació Marxista, recordeu, i anarquistes, perquè estan dient Viva la FAI, pues atacant en el front d'Aragó segurament a posicions franquistes. Anem a veure, vos he posat este vídeo perquè anem a veure avui l'última part, la darrera part de el tema dedicat a la Guerra Civil Espanyola, la part, diguem-ne, del conflicte en si, de l'evolució bèl·lica del conflicte i les seves conseqüències també. Finalment vaig intentar fer-lo més ràpid que l'anterior, que em vaig estendre massa. Així teniu uns mapes, d'acord? Tractaré de baixar a ells en cada moment, perquè representen distints moments de la guerra: juliol del 1936, març del 37, març-abril del 38 i febrer del 39, d'acord? Bé, com sempre, anem de número en número, per a no perdre-nos per tota aquesta retaïla de lletres. I sense més dilació ni preàmbul, anem enllà. 1. El primer objectiu dels insurrectes, és a dir, els sublevats, era fer-se en Madrid la capital. Després de travessar l'estret gràcies a l'ajuda dels avions de transport italians i alemanys, recordem que Franco negocia amb Hitler i Mussolini l'arribada d'ajuda de distint tipus, i són la principal base que té per a creuar, gràcies a la seva aviació, perquè la flota estava en sa majoria en mans de la República, doncs són els avions alemanys de transport i italians els que permeten a les tropes africanes, que són l'elite de l'exèrcit sublevat, creuar l'estret. Llavors el creuen gràcies a estos, i que eren les tropes d'Àfrica consistents en legionaris, tropes d'elite de llavors, i regulars, que són soldats marroquins. Els marroquins actuen en el bàndol franquista, integrats dins l'exèrcit espanyol. Van aconseguir enllaçar Andalusia amb Castella a través d'Extremadura. La presa de Badajoz, és a dir, la conquesta de Badajoz, comporta episodis d'una excepcional violència. Violència franquista, en este cas, sublevada abans del general Yagüe. Però així, d'acord? Així veiem com, en principi, este és el punt de desembarcament.
Sevilla ja estava sublevada gràcies a Queipo de Llano, i serà per així que uniran amb Castella, d'acord? Com es veu en el següent mapa, a través d'Extremadura. Molt bé. Franco, abans de marxar contra Madrid, va, les tropes de Mola, que venien des de Navarra, havien sigut detingudes per així, a l'altura de més o menys, no?, de Guadalajara. Franco vol marxar contra Madrid, dic, però en lloc de marxar directament contra Madrid, va alliberar l'Alcàsser de Toledo, on les tropes nacionals estaven assetjades dins l'Alcàsser, que és una fortalesa, no?, és la fortalesa de la ciutat. Clar, s'havien sublevat en Toledo igual que en altres ciutats, la sublevació allí havia fracassat, el cop d'estat allí havia fracassat igual que en molts altres llocs, però havien pogut resistir fins a llavors l'assetjament de les tropes i de les milícies republicanes. Llavors Franco, en lloc de deixar-los ahí per a segurament acabar morts i anar-se'n a Madrid directament, que era l'objectiu estratègic més evident, va preferir gastar una altra estratègia més política que bèl·lica per a alliberar l'Alcàsser de Toledo, quedar com a un cabdill que se preocupa pels seus i apuntar-s'hi-se tant. Recordem que en aquest moment encara està per decidir qui serà el generalíssimo de tots els exèrcits, qui serà el comandant màxim, d'acord? Llavors, això és el que fa. El moviment va retrasar l'arribada a Madrid, però van alçar la figura de Franco. Davant de l'arribada de les tropes sublevades a Madrid, clar, això va donar temps a que Madrid se reforçara amb una sèrie de columnes milicianes que van arribar i amb les brigades internacionals, d'acord? O sigui, segurament, si no haguera fet això, a lo millor podria haver pres Madrid molt abans. Davant de l'arriba de les tropes sublevades a Madrid, val, perquè estaven arribant després de lo de Toledo, el govern republicà va decidir traslladar-se a València el 6 de novembre, val, per seguretat, per a tenir una, perquè estava més allunyat del front, se van traslladar a València. En aquest moment va ser quan València va ser capital de l'Estat i de la República, perquè el govern va traslladar-se ahí. No sé si no us, pot ser no ho sabíeu, però València va ser la capital de l'Estat espanyol. De facto en aquest moment, val? Molt bé. Mentre que la ciutat de Madrid es preparava per a la defensa, no passaran i Madrid serà la tomba del feixisme, són els eslògans. Així tinc una famosa fotografia que diu això: no passaran, val? Està entre dos balconades i pone abajo: Madrid serà la tomba del fascismo, si no recorde mal. Bé. Bueno, pues per a donar-se ànims. Les brigades internacionals van participar en la batalla i Madrid resistís, val? Puente de los franceses també és una altra cançó en els que se narra els combats per Madrid. Els insurrectes intenten dues maniobres per tal d'aïllar Madrid, d'acord? Per a aïllar-la de la resta del territori republicà. Una es dona en la batalla del Jarama, per així, i la segona per Guadalajara, val? La de Guadalajara especialment volia tallar les comunicacions entre Madrid i València, que era on estava ara la capital. Però els republicans van aconseguir resistir en ambdues batalles i en la segona especialment l'exèrcit italià de trope voluntària, no?, que havia enviat Mussolini, va ser derrotat pels republicans, un tanto en contra de Mussolini i a favor de l'exèrcit republicà este. Val, passem al punt 2. Franco va decidir canviar d'estratègia. Va abandonar l'atac de Madrid, que se mostrava molt resistent, i va traslladar la lluita al nord, a la Franja Cantàbrica. D'acord? Mirem que així la Franja Cantàbrica és tota. És on està la siderúrgia basca, és on està la mineria asturiana, el carbó, el ferro, val? Les fàbriques pesades, d'indústria pesada. Llavors és una zona molt important de conquistar. Qui la tinga tindrà un avantatge clar en la guerra. I així ja se veu com van conquerint-la, d'acord? Els sublevats. Llavors el general Mola, que era el que estava pel nord, si recordeu, encapçala l'atac contra Biscaya, País Basc, el Biscaya és on està Bilbao. A partir del 37 es produeix el bombardeig de Guernica per part de la Legió Còndor alemana, que presagiava els atacs contra la població civil que es farien comuns a la Segona Guerra Mundial. Els alemanys, com ja vos vas dir en l'anterior esquema, venien així de pràctiques, venien a practicar en els seus la Luftwaffe, que és com es diu l'aviació nazi,
i pues, pràcticament en bombes de distinta tipologia, perquè no només estaven les bombes per a esclatar, hi havia bombes especialment dissenyades per a assolir grans temperatures i provocar incendis molt forts, no? Que fins i tot poguérem cremar les pedres i demés. I també pues, se practicava un poquet en les cases, pues, ametrallar la població civil que tractava de fugir de la ciutat en flames, etc. Això és el que van fer. També se va fer per la zona de Benassal i pel Maestrat, en menor mesura, però en Guernica és el cas més famós també, perquè va haver un, ho diré, si no mireu la pele, però bueno, va haver un periodista britànic que va informar pràcticament en directe sobre el fet, o almenys després, no?, de produir el bombardeig, i després està el quadre de Picasso que reflectís la guerra en tota la seva crudesa, sobretot les conseqüències sobre la població civil, no? Bé, Bilbao va caure en juny del 37, la República va tractar d'alleugerar la pressió militar contra el nord, és a dir, desviar, no?, part dels exèrcits franquistes que estaven atacant el nord amb les batalles de Brunete i Belchite, però no van poder impedir que les tropes insurrectes acabaren ocupant tota Cantàbria i Astúries, la zona peninsular rica en mines i siderúrgia quedava així completament en mans dels nacionals. Veieu? En aquest moment ja està tota la zona nord en mans dels nacionals. Bé. On em queda? Vale, sí. Per a desembre del 37 l'exèrcit republicà havia estat reorganitzat. Recordem tota aquesta moguda del govern i els comunistes contra, i els socialistes també, contra els milicians dels grups anarquistes i del POUM. Val? Si revolució primer, si guerra primer que revolució, i la voluntat d'unificació dels exèrcits. Això va començar durant el govern de Largo Caballero i va concluir durant el govern de Juan Negrín. Bé, pues per a desembre del 37 l'exèrcit republicà ja havia estat reorganitzat en una major centralització castrense. Castrense vol dir militar, val? Centralització militar, centralització de l'exèrcit. Quan escolteu castrense vol dir militar. I va ser posat l'exèrcit sota el comandament únic, o bueno, el màxim comandant va ser Vicente Rojo, val? Molt fàcil de recordar el nom i el cognom. Vicente Rojo, un bon general de la República. Amb la intenció de prendre la iniciativa, es va organitzar una ofensiva contra Terol, que fou ocupada, val? Una victòria republicana, però molt breu, perquè al poc de temps va tornar a mans franquistes. D'acord? A veure, en març de 37... estaríem ja més bé entre este mapa i este, val? Quan s'inicia la batalla de Terol. A veure... ara... ah, sí, l'exèrcit nacional va iniciar llavors la campanya d'Aragó a través del Maestrat, val? Primer torna a ocupar Terol i després inicia la campanya d'Aragó a través del Maestrat, que tenim així al costat, i arriba fins al Mediterrani per Vinaròs, val? Per la nostra zona, pràcticament, abril del 38, amb la qual cosa va dividir el territori republicà en dos. En lloc d'atacar Catalunya directament, que podria haver-lo fet, Franco va carregar contra València, que era on estava el govern, també, l'ofensiva de Llevant, però va sortir derrotat gràcies a la línia X i Z de defensa en profunditat. I jo he escoltat per ahí, no, la veritat no sé molt sobre esta batalla, però diuen que és la major derrota de Franco en la guerra. Val? O sigui que paga la pena informar-se al respecte, si esteu interessats, feu-lo. Així ja veieu que ha arribat per Vinaròs, per la qual cosa ha separat el territori republicà, val? Ha quedat aïllada Catalunya de la resta del territori republicà. I després Franco, pues això, va iniciar una ofensiva contra València, però pel nord de Sagunt, que és per on estava sobretot la línia X i Z, que són una sèrie de... no, no s'heu d'imaginar com una mena de muralla xina, sinó que eren defensa en profunditat. Això vol dir que hi ha distintes fortificacions, però que fortificacions poden ser trinxeres i búnkers, val? Camps minats i atalaies a les muntanyes, coses així. I està dissenyat de tal manera que, bueno, que és molt difícil per a les tropes enemigues, en este cas les sublevades, passar a través, no? I reduir les defenses. Llavors va ser exitosa esta tàctica i van poder frenar-lo. Llavors, fracassa l'atac contra València, l'exèrcit republicà va llançar la seva darrera ofensiva, amb l'exèrcit este reorganitzat,
a la batalla de l'Ebre. Va aconseguir fer retrocedir les tropes franquistes, però un cop recomposades aquestes, o sigui, les tropes franquistes, van contraatacar. Val? Van retrocedir uns quants quilòmetres i després ja, en temps després, contraatacaren. Després de quasi 4 mesos de batalla, va ser una batalla llarga de 4 mesos, val? 4 mesos batallant, i milers de baixos en ambdós bàndols, van morir molta gent en el bàndol sublevat i en el bàndol republicà, els franquistes van alçar-se en la victòria. Era l'exèrcit republicà, l'exèrcit franquista, diguem-ne, que pues, tenia més possibilitats de renovar les seves tropes que el republicà, que ja estava, diguem-ne, resistint. Estava a la defensiva, ¿vale? sense iniciativa. Este va ser l'últim moment d'iniciativa de l'exèrcit republicà, que se va llançar contra les defenses franquistes a l'altre costat de l'Ebre. Vale. Llavors, aprofitant d'esta derrota, Franco ja no dubta i ataca Catalunya, i primer pren Barcelona i després pren Girona, val? I el govern republicà va fugir pels Pirineus juntament amb milers de refugiats, òbviament, perquè estan així en Catalunya, val? Després de la defensa, bueno, ataquen, i després és Franco el que ataca o contraataca, i bueno, els milers de refugiats ixen pels Pirineus, i el govern republicà, Manuel Azaña, president de la República, Juan Negrín, president del govern, fugixen també. Val? Després Negrín tornarà per intentar, en la seva tàctica, no, de resistir hasta el final, d'intentar resistir hasta que s'iniciï la Segona Guerra Mundial, tornarà per a intentar encendre els ànims de tota la zona que quedava republicana per conquerir els feixistes, els franquistes. Val, bien. Punt 5. Negrín va tornar a Espanya, com deia, i vol continuar la guerra per enllaçar a la previsible guerra mundial amb el suport dels comunistes. Val? Els comunistes estan del costat. Regne Unit i França reconeixen, però, el govern de Franco. O sea, ja quan ha pres Barcelona i tal, ja donen per sentat que Franco va guanyar i agarren i reconeixen a Franco. Val? O sea, en diplomàcia internacional és molt important si els altres governs te reconeixen o no. Si te reconeixen, genial, i si no te reconeixen, pues tens un problema polític i diplomàtic. Val? Ja la van reconèixer, la qual cosa implica dir que el govern republicà està acabat. És com que França i Anglaterra li donen totalment l'esquena. Ja se la venien donant des del tema de la política de no intervenció, però ara se la donen encara més. Val? Estan dient, bueno, estàs muerto, estàs extinta, república, i nosaltres anem a donar-li el reconeixement a Franco. El Vaticà ja ho havia fet abans. I les potències feixistes també, i Portugal. Val? Però ara ho fan França i Anglaterra, que són, i, bueno, i Gran Bretanya i Regne Unit, que són les dues democràcies més properes. Val. Azaña immediatament presenta la seva dimissió a París. Dice, dimito como presidente de la república, porque esto está... va ser un colp psicològic, està perdut, i no tots volien continuar resistint. Val? Hi ha gent que ja dona la guerra per perduda, Negrín no és un d'ells, els comunistes tampoc, volen enllaçar en la Segona Guerra Mundial, si pot ser, però molta gent sí. Llavors es va produir a Madrid una insurrecció contra el govern de Negrín per part del coronel Casado i Julián Besteiro, ¿vale? Un coronel que havia estat en el bàndol republicà, coronel Casado, estava al capdavant de les tropes de Madrid, pues inicia una rebel·lió contra el govern mateix i contra els comunistes per a poder rendir Madrid a Franco. Primer s'ha de fer amb el control de Madrid i així a poder rendir-la a Franco perquè vol acabar la guerra ja. I Julián Besteiro del PSOE pues, també es recolza, ¿vale? És la segona vegada que hi ha enfrontaments a tiro limpio entre tropes republicanes. La primera va ser la dels fets de maig de Barcelona, i entre els anarquistes i el dels POM contra els comunistes i el de la Generalitat, i ara pues, és la part, diguem-ne, de Casado i socialistes contra les tropes fidels a Negrín i comunistes. ¿Vale? Finalment Casado se fa en el control de Madrid. Volia rendir la ciutat a Franco amb unes condicions, no?, de respectar les vides i coses d'estes, però bueno, Franco diu que no, que insurrecció, o sea, que rendició, que la rendició ha de ser incondicional, i bueno, com no li queda una altra cosa que fer, pues Madrid capitula, val? L'1 d'abril del 1939, Franco fa el darrer comunicat de la guerra.
En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. ¿Vale? Es famoso este comunicat. No fa falta, obviamente, que se lo sapigueu de memoria. Tot i que, bueno, saberlo un poquet per damunt, en el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, aunque sean las dos primeras líneas, pues es algo de cultura general. Bé, conseqüències del conflicte, ¿vale? En el moment en què se rendís... Bueno, sí, això no ho he dit, sí, però en el moment que se rendís Madrid ja, encara hi ha territoris, especialment per Alacant, en mans republicanes. Les tropes estan arribant a Alacant, val? Italians, espanyols, nacionals, etc. I per Alacant pues, estan tots els refugiats que volen eixir. És dramàtic perquè, clar, no poden eixir més que en vaixell. I finalment hi ha un últim vaixell que partís carregadíssim de refugiats i la resta pues, se queden ahí i són detinguts. Molts d'ells, bueno, tots, per les tropes franquistes, val? Perquè clar, si volien fugir és perquè algú t'han d'amagar i amb ells pues, se cebarà la repressió franquista. Bé, conseqüències del conflicte. Així tenim unes fotos. Bueno, així era una foto de soldats en guerra, no? I tant, este és un tanque russo. Així veiem unes fotos de Belchite, que està en Aragó, que és un poble que podeu visitar, encara està en ruïnes, s'ha mantingut en ruïnes a propòsit per a recordar la duresa de la guerra. Esto és Guernica, després del bombardeig, fet merda, i això és, pues, sembla que és una xiqueta que està dormint, perquè serà una refugiada de les que passen pels Pirineus i està esgotada, òbviament. Pues, menjarien fatal, estaria plena de piojos, dormint a la intempèrie, caminant desenes de quilòmetres cada dia, carregats, etc., en una zona que són els Pirineus, que fa fred. Molt mal. Pues llavors, no sé, igual que podeu veure imatges ara avui dia dels refugiats, no? De Síria, de Líbia, d'Afganistan, d'on siga, intentant entrar a Europa per Croàcia i per altres llocs, o en barques, pues, llavors eren els espanyols els que intentaven lluitar, fugir, perdó, de la guerra i de la repressió i de la mort. Llavors hem de ser un poquet empàtics, perquè igual que nosaltres estaven ahir, ells estan avui i podríem ser nosaltres demà els que hem de buscar la pietat d'altres persones en altres països. Bé, desenes de milers, les conseqüències del conflicte, d'acord? Desenes de milers de persones van perdre la vida a causa de la guerra, ja fora en el front o ja fora en rereguarda, ¿vale? O sea, on no hi ha la guerra, on... La rereguarda, per exemple, del bàndol republicà podria ser València o Cartagena i la rereguarda del bàndol franquista podria ser Salamanca o Burgos en aquest moment. ¿Vale? És a dir, el front és on estan directament les tropes, la rereguarda pues, on no estan les tropes. Però ahí també se fan tot tipus de matances. ¿Vale? Per execucions polítiques o pels bombardejos també, clar, perquè els nacionals van a bombardejar posicions com Barcelona o València, mentre que els republicans també van a bombardejar posicions franquistes, i això ho paguen els civils. És difícil fer un càlcul precís de la quantitat de baixes, val? Però les xifres totals es situen entre 735.000 de Moradillos, val? És un dels historiadors que més carrega la xifra de morts, i 380.000 de Gabriel Jackson morts, val? És a dir, podem calcular pues, això, que entre uns 300.000 morts o uns 700.000 morts, depèn. Al finalitzar la guerra, entorn al mig milió d'espanyols van fugir com a refugiats cap a França, val? Uns 500.000 se'n van per ací, esta fletxa que veieu. Molts foren tancats en França en camps de concentració, paregut a com estan ara els refugiats sirios en la zona dels Balcans, Grècia i demés, que estan en camps passant fred. Val? Pues, els francesos van fer una cosa semblant a nosaltres, en camps de concentració. Molts exsoldats republicans van participar en la Guerra Mundial juntament amb la resistència francesa. Val? Se van ficar quan Hitler va envair França, ja l'any següent, es van unir a la resistència francesa contra els nazis. De fet, és famós que els noms d'alguns tancs que van entrar en París, quan París ja va ser alliberada dels nazis, portaven noms com Guadalajara, Brunete i demés, que eren noms espanyols de les batalles espanyoles, val? Perquè eren tancs tripulats per republicans espanyols. Val. Milers de republicans foren entregats o capturats pels nazis i van morir en els seus camps.
França, això és ja història de la Segona Guerra Mundial, però França va caure en mans dels nazis i va haver una part que va estar directament sota ocupació nazi i una altra part que va estar sota un govern satèl·lit, que se diu, pues, com un govern aliat, que es diu la França de Vichy, que va estar pues, aliada a Hitler. Val? Tant un com l'altre van capturar republicans i els van enviar a camps de concentració i d'extermini, pues, igual que els jueus i demés, per a ser exterminats. I si no, van morir uns quants milers. Milers de persones més van fugir en vaixells, val? Això estàvem parlant, però és que van creuar pels Pirineus. Més persones van fugir en vaixells des d'Alacant al nord d'Àfrica i aquells amb més sort es van dirigir a Mèxic o a Amèrica del Sud. Mèxic va acollir a molta gent. Rússia també va acollir a gent, especialment xiquets del País Basc. Cal tenir en compte els no nascuts a causa del conflicte, val? Això també és important, normalment no se cita, però no només són les persones mortes, ferides, fugides, no? Que se'n van del país, sinó que també hi ha molta gent que podria haver nascut i no naix perquè els pares i mares estan separats o perquè no volen portar fills a aquest món en guerra. Llavors això implica que la natalitat baixa molt. I el creixement de la població també, la qual cosa té conseqüències negatives també per a l'economia del país. Val? Tot plegat el que hem dit, morts, fugits, bueno, exiliats, gent que no neix, tot plegat situa la Guerra Civil com el pitjor fenomen demogràfic de la història contemporània espanyola. Val? Se calcula que, demogràficament parlant, és a dir, perquè fa la població, és el pitjor fenomen demogràfic la Guerra Civil espanyola. De la història contemporània, això vendria a ser des de la Revolució Francesa i la invasió dels francesos fins a l'actualitat. Quant a les víctimes de la repressió, que en total podrien sumar unes 150.000, sempre aquestes xifres són redones perquè no se sap mai amb seguretat. Val? Les xifres basculen. Hi ha historiadors més conservadors que volen dir que la repressió foren unes 40.000 persones o algo així, hi ha historiadors que la posen en molta més gent, val? En 200.000. Es tracta d'un tema encara debatit, val? Segons els historiadors, ja vos dic, que volen d'alguna manera ser amables amb el règim franquista o tot lo contrari, posaran més o menys xifres. Tant en la rereguarda republicana, és a dir, en la rereguarda del territori, val, que controlen els republicans, van passar coses com la presó Model o Paracuellos és molt famós perquè no paren de mentar-lo des de les dretes, i la presó Model no la menten tant, però bueno, va ser una matança que van fer estos milicians descontrolats al principi de la guerra, en el mateix estiu del 36, al marge de cap ordre del govern. El govern no volia, de fet Manuel Azaña va flipar en colorines quan va passar això, va escoltar això, van anar a la càrcel i van carregar-se un mogolló de gent, de presos polítics que estaven en la càrcel, val? Pues perquè eren simpatitzants de, llavors pues al grito de moral o fascistes i tot això se van carregar a mogolló, val? I no van poder fer res per evitar-lo les autoritats. En la rereguarda sublevada també massacres de Badajoz i de la carretera Màlaga i Almeria. De Màlaga a Almeria estaven fugint un mogolló de refugiats i van ser ametrallats per l'aviació, bombardejats, etc. En Badajoz crec que van carregar-se, no me'n recordo, si eren 2.000 o 4.000 civils també. Val? En este cas la diferència, en principi, i sempre es diu, que és que les massacres que van fer-se en la part republicana van ser quasi totes prèvies al 37 i quasi totes sense coneixement o sense que el govern republicà poguera aturar-les perquè no tenia el control encara. Més tard, les barbaritats que se fan més des dels comunistes, des del Partit Comunista, arreglant comptes en altres partits esquerrans i en zones com les txeques, que on se torturava gent per a treure informació, etc. Val? Però el més bèstia va estar abans del 37, que és quan ja la república se va fer en el control de les tropes. De la gent armada, mentre que en el bàndol franquista sempre se va des del començament donar les instruccions, des de les instruccions reservades del general Mola, que deien que s'havia d'actuar en especial violència per acabar amb l'enemic, i diguem-ne que
se tractava d'espentar aquesta repressió, se tractava de afavorir que se matara a la gent clarament situada a favor de la República, ja fora perquè eren sindicalistes, ja fora perquè eren votants de partits d'esquerres, ja fora perquè eren polítics, alcaldes, els mestres d'escola, que sovint havia ficat ahí la República, o tenien pues, afabilitat amb el sistema republicà, val? Tota aquesta gent se la matava. I també s'aprofitava per a denúncies, això en els dos bàndols, per a denúncies que venien d'enemistats pròpies dels veïns i dels pobles, pues algú que estava malquistat, alguna relació entre veïns que estava malquistada per unes terres, no? Que aquell, l'avi d'aquell me va llevar les terres, o una, no, un que li havia llevat a un altre la nòvia. Qualsevol cas podia ser utilitzat com a excusa si tu anaves a denunciar al veí, pues, si estaves en territori republicà, de feixista, pues aquell és un informador, està passant informació als feixistes, no sé què, anaven allà els milicians i se l'agarraven i se'l carregaven, o viceversa, aquell és un comunista, va dir-me cago en Dios i en la Verge el cap de setmana passat, lo que siga, podies denunciar-lo per alguna xorrada, i l'agarraven i el mataven. Val? O sea, clar, això va donar lloc a molta misèria humana. Bé, el territori franquista es tracta d'una repressió sistemàtica i organitzada per les autoritats. Val. Els càlculs varien molt entre historiadors i investigadors, ja han dit, però si bé podem parlar de xifres semblants entre els dos bàndols per a la duració de la guerra, val? Entre el 36 i el 39, més o menys, les xifres de morts durant la guerra en la rereguarda franquista i la rereguarda republicana són semblants. Si no recordo mal, d'uns 50.000, val? Però un poquet majors en el cas franquista, però bueno, molt, molt semblants. No hi ha molta diferència. Però, clar, el número de víctimes republicanes va continuar pujant durant els anys posteriors a la victòria franquista, perquè un cop guanya Franco, la repressió va continuar, especialment durant els primers anys 40, va? Fins als 44 o per ahí, se van matar desenes de milers de persones que estaven tancats i se'ls anaven matant a poc, o a molt, sense un judici legal o legítim. Bé, això si voleu ja us contaré en més detall. Val. Mai no pot descartar-se el descobriment de noves víctimes, ja que Espanya està plena de fosses comuns. O sigui, més o menys se fan aquests càlculs, no? Però encara se poden obrir i trobar noves fosses comuns en les que apareguin pues, noves víctimes i digues, ostres, pues mira, no sabien que estava això així, ja, si hi ha 40 persones més. Val? I això per tot Espanya passa. Bé. Per últim, el teixit econòmic i de transports va quedar destruït. Milers d'habitatges van ser enderrocats. Espanya no recuperaria la capacitat industrial prèvia a la guerra fins mitjans dels anys 50. He de dir que la indústria, no obstant, o sigui, el teixit econòmic en general i dels transports, sobretot, línies de ferroviàries i de més, molt destrossat, però el que és la indústria, val? La indústria no va quedar tan destrossada. I per què? La qual cosa va permetre que després, durant els anys, sobretot, 60, Espanya se reindustrialitzara. No és que se construïren moltes noves indústries, és que se va tornar a sí que se van construir noves, no? Però diguem-ne que el que eren les fàbriques no van eixir molt mal parades per la guerra. Per què? Perquè la zona industrial forta era Catalunya i el País Basc i no van ser aquestes indústries no van ser trencades ni per uns ni per altres. Per exemple, quan les tropes franquistes arribaren a Bilbao, pues, algú pensava, podríem, per evitar que Franco tinga la siderúrgia, podríem fer esclatar aquestes fàbriques, no? Posar-les dinamita i esclatar-les, però no ho van fer. Val? Van preferir no fer-lo. El PNV era el que estava al càrrec de la zona, el PNV, perdó, i va preferir no trencar les indústries, perquè bueno, al cap i a la fi era la seva riquesa. I llavors se van trencar i van quedar intactes. Val? Llavors, això és un detall que heu de tenir en compte. No obstant això, Espanya no recuperarà la capacitat industrial, no la força que tenia prèvia a la guerra fins mitjans dels anys 50. Val? Fins llavors va estar més retrasada del que estava abans de la guerra. El fràgil i problemàtic sistema democràtic republicà
Fràgil i problemàtic sistema democràtic republicà, la democràcia republicana especialment cap a finals, val? Després de la revolució d'Astúries, després de bueno, les eleccions de febrer del 36, la victòria del Front Popular, ja estaven uns i altres amenaçant-se de mort en el Congrés, això com a democràcia deixava molt que desitjar, val? Es va veure substituït per la dictadura personal de Franco. D'un capdí, al principi molt filofeixista, és a dir, molt amic dels feixismes nazi italià, fins que va veure que estos s'anaven a perdre la guerra i llavors pues, va canviar un poquet, se va rentar la cara, no? I va dissimular i va anar apropant-se als Estats Units gràcies al seu discurs anticomunista. Però bueno, això ja veurem en el següent tema. Val? La dictadura de Franco d'uns 40 anys de duració. Uns 40 anys. Recordeu aquell Cabanellas, que era va morir durant la guerra d'una estranya enfermedad i era el que deia, no sabéis lo que hacéis dándole el poder a Franco, este lo agarra y no lo suelta hasta que se muera. Pues Cabanellas tenia raó. Fins que no morirà Franco al 1975, serà el dictador i acumularà tots els poders en la seva persona. Bé, ja està. Ja hem fet la gravació. Vinga, adeu. Mos vegem en classe.